heu preguntat què en fem d'aquest menjar que cada dijous té la Carme Ruscalleda que ens porta des de Mercadarna? Doncs avui us ensenyarem quin recorregut fa aquest menjar. M'acompanyeu? Del plató de TV3 fins a Sant Feliu de Llobregat, a la Fundació Mercè d'Ària, aquí treballen per la reinserció de persones que han estat a la presó, per les segones oportunitats, com les que tindrà aquest menjar, que la Carme Ruscalleda ens ha donat uns truquillos per preparar, i veurem què en fan a la cuina. I aquesta cuina ja comença a fer molt bona olor. Avui t'ha tocat a tu, Mateo, cuinar, eh? Això va tort. Buenas tardes. Sí, hoy estamos cocinando la receta que en TV3 se ha hecho, ¿no? Porque los alimentos nos los dan a nosotros, los recogemos, los traemos aquí y los cocinamos la misma receta que han utilizado la Carmen. ¿Com és aquesta distribució de tasques a la casa? Sí, entre todos. Hay un cuadrante que los educadores ponen... Y el turno que nos toca, pues cocinamos. ¡Ah, Núria! ¡Ay, Mateo! ¡Riquísimo! ¡Que quema! ¡Que bo! Ja tenim el plat. Quina bona pinta la Núria, la directora, que també els dijous participes d'aquesta taula tan especial. Què representa per vosaltres? Esther, del Tot es Mou, que estem molt agraïts que hàgiu apostat per regalar-nos aquests aliments tan de primeríssima qualitat que ens arriben i cada setmana una cosa diferent, que també té la seva gràcia, que ells esperen per després fer el menú i poder compartir. Doncs que gent com vosaltres aposti per les segones oportunitats en aquesta casa de la llar d'acollida de la Mercè, per nosaltres és un autèntic regal. Gràcies. Enhorabona a vosaltres per la feina, a tots ells, perquè cada dijous li toca a un de vosaltres cuinar. S'estan donant cocinites tots, eh? Tots plegats amb els consells de la Carme, tu diràs. Acopien i els fan. I això que té molt bona pinta i que nosaltres aprofitem per tastar. Bon estiu, Sant Esport!